A través de la signatura d'aquest conveni queda formalitzada la cessió per part de l'Ajuntament del Prat a la Fundació CRAM dels terrenys per a la construcció del nou centre de recuperació d'animals marins, ubicat a l'antic camp de golf de la ciutat. Uns terrenys que han estat prèviament cedits per AENA al consistori com a mesura compensatòria per l'impacte ambiental de l'aeroport. El CRAM és una entitat de reconegut prestigi a Espanya i a la Mediterrània. No hi ha cap instal·lació a Catalunya, no hi ha cap instal·lació a Espanya, no coneixem que hi hagi un centre d'aquestes característiques a Europa. Per tant, estem parlant que efectivament el Prat es converteix en una ciutat de referència en relació a la recuperació, el tractament, el manteniment, la cura dels animals que són víctimes de xarxes, de la pesca o cap d'accidents diversos que hi ha a la mar. El projecte compta amb un pressupost de 6 milions d'euros, dels quals 5 van a càrrec del Ministeri de Medi Ambient i la resta d'AENA. Les obres ja estan enllestides i ara es treballa en els remats finals. Començarem a portar estanteries, estris, etcètera, per anar vestint. A priori han sentit que la primera setmana de maig els tècnics han sentit que tots els circuits d'aigua ja estaran amb una qualitat d'aigua tal com per poder ja portar els animals, amb la qual cosa hem plantejat durant la primera quinzena de maig començar a portar animals. El nou equipament disposa d'una àrea clínica amb quiròfans per tractar els animals ferits, a part d'una sala d'investigació, però especialment destaca per la seva vessant didàctica. Nosaltres tenim l'expectativa, que de ben segur que la cobrirem, que primer amb un públic de l'àmbit d'educació, entenent això com tant nens petitons, com també un públic d'una educació diguéssim, més elevada i fins i tot universitària. I a més, evidentment, hi haurà una gran part de les activitats també que es proposaran en un àmbit familiar i de ciutadania en general. Segons les previsions, l'equipament obrirà les portes el proper 19 de juny.